Bona nit des de la localitat amb major concentració de fallers per metre quadrat de tota la Comunitat Valenciana. Què dic de tota la Comunitat Valenciana? De tot el món. Estem a Alzira, la capital de la Ribera Alta i concretament a la Comissió Plaça Major, que enguany ha guanyat el primer premi de totes les categories amb un monument meravellós. Té més de 18 metres d'alçària i porta com a lema bogeria. Parla d'aixes coses que ens fan perdre el cap, com per exemple l'economia, la política, la joventut i les falles, que moltes comissions a vegades fan qualsevol cosa per tal de guanyar un premi. Després el veurem en detall, però ara ens anem corrents a Torrent. Ahí està la nostra companya, Xus Lacor. Imatges despedim així a la ciutat i se n'anem directament a l'Ajuntament de València amb Clara i Julio. Pues continuem, perquè si tornem a cremar la seva falla municipal, pues altres localitats, 70 poblacions de la Comunitat Valenciana estan ara cremant en falles i anem al cor de la Ribera. Sí, perquè de seguida ens centrarem també en les cremades de les falles grans de la ciutat de València, però, com tu bé deies, Julio, encara ens queda una localitat per visitar per a veure com crema un dels seus monuments grans i això no és una altra que, com tu deies, la capital de la Ribera, cap a Alzira. Posem ara la nostra mirada. Allí està Pau Lamas. Pau, endavant. Continuem així a la Comissió Plaça Major d'Alzira. El president de la local fallera, Vicente Montllor, i també de la fallera major d'Alzira, que és Andrea Palau. Andrea, tu eres la fallera major número 25 de la història de les festes de les falles d'Alzira. Suposo que estaràs orgullosa, no? Orgullosíssima. La veritat és que sí, soc la número 25 des que se fa l'elecció de manera democràtica. Han hagut moltes abans d'estes 25, però de manera democràtica la número 25. Molt contenta de poder celebrar una fetge tan important el meu any. I teniu la costum de visitar la nit de la crema, la que guanya el primer premi. Sí, així en Alzira no tenim monument municipal, podríem dir. Per tant, ja que les 35 comissions formen part de nosaltres, tenim que vindre, evidentment, a la comissió guanyadora. I parlem ara amb l'alcaldessa Elena Bastidas. Estem en una plaça mítica perquè així començaren les falles d'Alzira fa 113 anys. Sí, la veritat que som un poble molt fester i molt fallers. Som més de centenari ja celebrant les nostres festes falleres i enguany en una afluència més que massiva, 100% de l'ocupació hotelera del nostre municipi, sense cap incidència, i felicitar, com no, a Laura, a Juan, als presidents i la fallera major d'esta comissió perquè ho han passat molt bé enguany. Anem a per ells perquè ens anem a presentar als autèntics protagonistes d'esta comissió, que són el president de la falla i la fallera major, Laura Merino i Joan Peris. Hola. Bona nit. Buenas noches. Bueno, Laura, tu eres 2 voltes fallera major, 2 anys seguits. Això és perquè a tu t'agrada moltíssim ir al teu somni, l'any que ve repetisses? No, ahora me toca descansar y cuidar de mis hijos y continuar en esta comisión, por supuesto, que para mí es la mejor de toda Alzira. M'agradaria que m'acompanyareu a la metxa perquè vosaltres teniu el poder esta nit de cremar el monument. Laura, per favor, passa davant de mi i anem a cremar este monument que porta com a lema, recordem, bogeria. A veure on està la metxa. Per així que... Vine, Laura, que s'hem enganyat. És que mireu, per favor, tota la cort d'honor de la fallera major d'Alzira està així mig poble per tal de poder veure cremar este monument. I Laura, tens la metxa ja? Anem a demanar la metxa, que no està encara. Pues aprofite per a preguntar-li a Joan. Enguany, este any ha sigut una miqueta trist per Alzira perquè algunes falles han vist com el seu monument es cremava abans d'hora. Sí, la veritat Ens solidaritzem en ells? Sí, molt. N'hi ha 4 comissions i la veritat que ens solidaritzem molt en ells. Especial. Ha esclatat ja, El monument comença a cremar-se abans d'hora. No sabem què ha passat en la petja, però comença a cremar-se el monument de la plaça Major d'Alzira.